viatge per l'eficiència, no podria ser d'una altra manera, un viatge a través de la competitivitat, un viatge amb l'excel·lència, l'excel·lència de les empreses d'aquest país. Després de 6 anys, podem dir que hem consolidat el clúster desenvolupant iniciatives que han reforçat el sector. Nosaltres ens ho hem imaginat i ho hem fet possible, aprofitant tota la tecnologia i per garantitzar, per dotar allò que l'usuari més necessita, més que tecnologia. I el que necessita és servei. Muy ligero, muy resistente. Con unas linternas somos capaces de poder generar y activar esta placa. Imagínense lo que el sol podría hacer por nosotros. Muchas gracias. Però en matèria de gestió energètica, el món necessita de la contribució de tots i cadascun de nosaltres per tal d'aconseguir un futur verd pel Carlos, la Joana, el Marc, la Míriam. I ara jo us pregunto, què fareu vosaltres? La nostra visió d'aquesta jugada és com som capaços, des de les institucions, des de l'Ajuntament, òbviament, però altres institucions de la ciutat, com som capaços de fer jugar a les empreses, com som capaços de promoure que les empreses ens ajudin a transformar i a fer aquest viatge conjunt en la nostra ciutat. Som el primer port en creuers, som el primer port de la Mediterrània en logística, som un dels primers aeroports avui de l'entorn europeu, som la capital del turisme a Europa i, malgrat tot, la inversió estrangera, per molt que diguin, continuo confiant en aquest ecosistema que tots vostès han sigut capaços de generar.